moltes gràcies per vindre. També us dic que a part de presentar els Toyota Corollas avui, el que també ens agrada és la filosofia de Toyota, que és cuidar el client. No només vendre el cotxe, sinó també el tema de que el client està en el centre, de que gràcies a ell nosaltres tenim aquests negocis i tenim la sostenibilitat, perquè ens ajudeu com a client a tirar endavant tot aquest projecte que vam començar fa uns anys i que gràcies a Déu ens va. Tenim dos coses, la marca, que gràcies a Déu és molt bona, i el client, que us ho dic, que sou fantàstics. I també a casa intentarem fer el màxim possible perquè estigueu contents i treballarem molt bé. Vale? També vull agrair a la gent dels clubs que indirectament patrocinem, vale? I que durant tot l'any sempre intentem ajudar el deport, principalment el temps de ciutat també, no? El mitjà marató, els clubs de hockey, el que realment a la ciutat li agrada i que a més fem. Vull dir que moltes gràcies també. També vull agrair les empreses. Han vingut diverses empreses, Banc de Sabadell, Circuito, principalment són empreses, una gestoria que ens ha portat bastant cotxes, agraeixo molt, valent, i gràcies per vindre en el dia. I ja per acabar, els agraïments. Estic molt content i orgullós dels treballadors que tenim. Us ho dic. Nosaltres sabeu que tenim més Toyotes, a Granollers, a Rubí, a Mataró, i no seríem res si no fos gràcies a nosaltres. Amb la qual personalment aprofito l'acte avui per agrair a tots els treballadors el que fan cada dia. També estic molt content de veure dones, els treballadors i fills. Vull dir que som orgullosos molt que vingueu aquí perquè veieu la realitat de què som i com treballem. I no diré res més, em sento molt orgullós que estigueu aquí. Moltes gràcies per vindre tanta gent, us ho dic de veritat, per una presentació de cotxes, i estic molt orgullós de tots els que esteu aquí. Moltes gràcies. Gràcies a tots per venir. Cotxe més venut de la història. També disponible pels dos motors i els quatre acabats. Aquesta versió familiar amb tot un plus de confort, mantenint aquesta línia d'esportivitat respecte a la versió de 5 portes. I per últim, el Corolla Sedan. Que visualitzem tot de pantalla. Com a exemple d'importància, durant aquest acte s'han venut al món 184 unitats, una cada 40 segons al món. Res més, moltes gràcies i espero que gaudiu de la nit. Entreu als cotxes i us treballeu. Moltes gràcies. Ara sí, ha arribat el moment que estàvem una mica esperant. És el moment del sorteig. A tots us han donat una butlleta. Roser, doncs Roser, la guanyadora, Carlos Solano i Carlos Mata, sisplau, si us podeu posar. En directe des del concessionari
Toyota, Orient Cars a Terrassa. Tothom marxa de vacances, de Setmana Santa, nosaltres no. Nosaltres tenim aquí una festa amb violins, la nova família Corolla, bueno, l'alcalde que ha vingut, el sorteig, la nova experiència. Carles, felicitats, no? Molt bé. Déu-n'hi-do, sí, sí. No? Molt. La gent diu el comerç està canviant, però bueno, els automòbils també, no? I aneu per davant. Sí, sí. Però aviam, també et dic una cosa que em sento molt orgullós de que hagi vingut tanta gent, valen? Precisament per el que tu dius, no? Un divendres, la gent presentant un cotxe, i és una cosa normal, però gràcies a l'equip, gràcies a les persones, crec que com cuidem el client, hòstia, ens recompensa, no? Amb el qual passa a tanta gent. Quan has fet el discurs, a mi m'ha entrat perquè diu la filosofia Toyota, no? Sí, senyor. No? Amb els diferents concessionaris i la família, tota la gent que hi treballeu, no? Sí, sí. Déu-n'hi-do. Això està clar, si nosaltres no donem importància al seu client, realment vivim gràcies al client, no? I si el client el tractem bé, marquem aquest com si es trobés a casa seva i estigués dintre la família, doncs som molt millor que no pas, doncs no fem així, t'ho dic així. Hem vist la presentació també del cap de vendes, explicant-nos els primers Toyota, i ara ja estem amb els Toyotes híbrids, els Toyotes elèctrics. Cap a on va això, Carles? Per favor, ui, això és de vertigen, això. Em poso una mica serio, perquè la veritat és, venen molts canvis, canvis de mobilitat, canvis de tecnologia, hi ha molts canvis d'aquí a un curt plaç, diguem, no? I el que sí que et puc dir és que, de moment, a l'híbrid, és el guanyador actualment. Sens dubte. S'ha de reconèixer que fa 20 anys Toyota ja va invertir en aquesta estratègia o visió, de dir, no vull contaminar, vull fer cotxes nets, que ja que produeixo contaminació, els vull el més net possible. Fa 20 anys, no? Amb la qual actualment, i tot, em sento orgullós, no? Perquè va tindre una visió molt bona i actualment és un tema que és futur. I actualment ja és present, amb la qual per mi l'opció de comprar-se un híbrid és una opció ideal. Molt bé, doncs això és el que hem de fer, venir i, igual que hem estat fent aquesta tarda, entreu i proveu el cotxe. Són espectaculars, però no som nosaltres els que ho hem de conduir, sou vosaltres els que heu d'entrar als nous Toyota, gaudir-los, sentir-los i disfrutar-los amb tota la família, no? Gràcies per haver-nos convidat a Terrassa Notícies, al teu diari, i escolta, felicitats i a vendre molts. Molt bé. Vinga, moltes gràcies a tu, Marc. Gràcies. Vinga, que vagi bé.